Només que els waterpolistes encara vius que han jugat amb aquest club fes una petita aportació, podríem tindre aquests 30.000 euros que amb el context català i amb el context del país no és res, però que a nosaltres ens salva la continuïtat d'estar a la divisió d'honor. Si nosaltres, que durant més de 80 anys hem estat arrossegant, tirant del carro de l'esport del país i d'Espanya i quasi d'Europa perquè eren imbatibles com a club, ara en aquests moments no rebem aquesta ajuda per continuar a estar en primera divisió d'honor, encara sigui la meitat de l'escala, jo crec que és una mica injust per l'esport en general, no només del que és el waterpolo. Espero que la reacció de l'espanyola i la catalana i les institucions s'enterin del que estem aquí en un saló aquí que està la història de tota la natació espanyola. Això no ho oblidem. Suposo que això en 2 anys això ho tirarem endavant, però si en aquests moments no ens ajuden, francament no acabo d'entendre com volem que tiri l'esport endavant. Crec que ens ho mereixem.